no hem arribat a ser el que som per ambició, sinó per compartir els teus valors. Caixa Popular, la banca que et toca. Caixa Popular patrocina este directe. Take a walk on the wild side. Gama SUV de SEAT. Desde 13.990 euros. Siempre eliges tu. Servicios y automóviles. SEAT Gandia patrocina este directo. En la Barraca Fallera portem desde 1970 treballant per la indumentària regional, cuidant fins a l'últim detall amb la màxima qualitat. Contem amb un local de més de 250 metres quadrats d'exposició, on podreu trobar tot tipus de complements dels millors artesans. Acosta't al carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia i celebra amb nosaltres que el 2020 és el nostre 50 aniversari. Per les teues il·lusions, la Barraca Fallera. La Barraca Fallera patrocina este directe. Bona nit a tots, benvinguts a este especial directe de Pregó i Crida 2020. Estem així, en directe, a la plaça de l'Ajuntament de Gandia per a contar-nos tot el que passa des de dos punts diferents de la ciutat. Primer que res, anirem fins a aquest Torrelló del Pi, on està el nostre company Marc Oliva, i que ens contarà in situ tot el que passa en aquest pregó que protagonitzarà Josep Basset i com a autora Puri Naya. I després tornarem així en directe a este set improvisat a la plaça de l'Ajuntament per a contar-nos tot el que passa aquí a la façana de l'Ajuntament de Gandia amb el pregó d'Alba i de Sandra, les dues falleres majors d'any 2020, que faran la seva crida particular en este any i presenciada, per supost, per tota la ciutat de Gandia, per tot el col·lectiu faller de la ciutat. Estem a escassos minuts de plegar a les 7 en punt de la vesprada. Estem en directe en les càmeres de Telesafor i anem a presentar-los als nostres convidats, a les nostres convidades, en este cas, que compartiran els minuts, els moments més importants d'este pregó i crida en directe. Comencem des de la meva dreta fins a la meva esquerra per la fallera major de Gandia de l'any 2019, Laura Morant. Laura Puig Martí, no ens enganyem. Laura, per fi he dit bé el teu nom i el teu cognom. Molt bona nit, benvinguda. Molt bona nit. Bueno, imagine que en un poquet de nostàlgia per aquests moments viscuts fa de tan sols un any, la teua vista enrere, estaves ahí dalt en eixa crida, no? Recordo molts moments i cada... tinc el dia, cada minut i cada segon, tot el que va passar. A més, el discurs te'l saps de memòria? Sí. Sí, ¿no? De la demanada y de la crida, sí. Ho tens tot en la retina. Julia Perles Moncho, ella va ser fallera major infantil el passat any 2019 i també va ser protagonista en aquesta façana de l'Ajuntament i en la teva crida. Bona nit, bona vesprada, Julia, benvinguda. Molt bona nit, moltes gràcies. Gràcies a tu per acceptar la nostra convidada així a este set de Telesafor. I volem saber la teva experiència, perquè tan sols fa un any que estàveu les dues així dalt a esta façana de l'Ajuntament. Vau viure i se pregó també al Torrelló del Pi, és a dir, fa molt poquet que ho heu viscut i ens agradaria que ens contares per damunt la teua experiència. Sí, avui és un dia també molt especial perquè és el primer dia oficialment que tu desfiles per Gandia com a fallera major infantil i bueno, ja després de sentir el pregó ja pujar al balcó de l'Ajuntament, que és un privilegi que sols tenir falleres majors, i parlar davant de tota Gandia i poder cridar que ja estem en falles és una cosa molt satisfactòria. I és un privilegi que no tot el món té l'oportunitat. Gràcies, Júlia. Després parlarem amb tu i amb Laura. Tenim a la pregonera de l'any 2005. Crec, si no recorde mal, és la segona pregonera, perquè sa mare, Lolín, va ser la primera pregonera a la ciutat de Gandia. Ella perteneix a la comissió de la Falla Beniopa Salmudena Perelló Ramírez i la tenim convidada. Si esta nit, molt bona nit, vesprada, benvinguda. Hola, bona nit, José. Encantada d'estar amb vosaltres, de compartir este moment. Bueno, any 2005 va ser el teu any, el any que vas estar, recorda,
part de B, així, sí, junt, en front d'ací d'aquest lloc, d'aquest set, sí, on ens vas fer aquest pregó meravellós. Gràcies. En aquell any. I volem també saber la teva opinió, que ens contes el teu any, aquest moment, aquest pregó i tots els detalls. De seguida parlarem amb vosaltres. Ara el que volem fer és anar on ara realment està aquest nucli de festa, aquest nucli faller en aquests moments, i és el pregó, on Josep Basset, el reconegut Josep Basset, un gran artista, va ser l'encarregat, amb l'autora Purinaya, de fer-nos en directe aquest pregó en aquest any 2020. Per això connectem amb el nostre company Marc Oliva, que està allí, en aquest lloc, en aquest territori del Pi, i que ens contarà moltíssimes coses, com està l'ambient en aquest lloc de la ciutat tan emblemàtic, on any darrere any s'anuncia la benvinguda de les falles. Connectem ràpidament amb el nostre company Marc Oliva, si està escoltant-nos des d'aquest Torrelló del Pi, i que ens conta un poquet com està l'ambient. Bueno, així estem, ara mateix estem baix el Torrelló del Pi, on estem a punt de començar ja esta primera part del pregó i crida. Com ja saben, estic segur que José Vicenç li ho ha explicat, estem en la part on es farà el pregó. Josep Basset és el protagonista autèntic i complet d'esta nit, d'aquest dia tan especial. Per què? Perquè és el primer dia autèntic, podríem dir, del món de les falles des de 2020. Josep Basset serà el protagonista, el que dirà el prego, però hem de recordar que està escrit amb l'ajuda de Purinaya, que ha sigut, bueno, companyera, col·lega nostra, periodista, ha estat molts anys també com a companyera nostra a Ràdio Gandia Ser, i ja saben que ella és la que ha escrit un poc la idea i els grans rasgos d'aquest pregó 2020. Com dic, el llig i el protagonista és Josep Basset, és literato, és escriptor, és músic, és escultor, és un poc tot el que aglutina l'art, i precisament en això és en el que es basa el pregó 2020. Té dos potes fonamentals. La primera, la música, necessària, bàsica, en qualsevol festa valenciana. No podíem viure sense la música, els valencians. I l'altra pota fonamental, evidentment, és l'art. Per què? Perquè Josep Basset és artista. Entre altres moltes coses, és artista. Estem ara mateix així, a la part més baixa del Torrelló o Torrassa del Pi, cadascú li diu d'una forma, i bueno, ja estan arribant totes les comissions falleres, les 23 comissions falleres que estan així a Gandia. Ja saben que s'aglutinen totes així per sentir el pregó de la mà, com he dit diverses vegades, i no em cansaré de repetir-ho perquè l'autèntic protagonista d'esta nit és ell, de Josep Basset, que a més hem de recordar que va ser el primer premi grup Ràdio Gandia a la cultura, va ser ell, i per tant des del grup Ràdio Gandia i des de l'Esafor en particular ens fa especial il·lusió que siga ell el pregoner, perquè entre altres coses els premis, les escultures del premi grup Ràdio Gandia les ha fet ell en les seues mans. Per tant, bueno, pues ens fa especial il·lusió. Com deia, ja estan arribant tots, mira, vaig xocar-me un poquet amb ells, tots els fallers i falleres d'esta pregó i crida de la falla de les falles 2020. Per exemple, un dels que està així i no podia faltar, no el pegues la volta, que ja comencem en això de pegar-nos la volta, no, estem amb president i reina de la falla Vilanova, Alejandro i Lorena, molt bona nit. Bona nit. Bueno, imagina que amb moltíssimes ganes de que comence el pregó i crida, perquè això és la senyal de que comencen les falles 2020, no? Sí, això és la senyal de que comencen tots els actes i que ja no parem fins al dia 19, pràcticament. Com es viu, Lorena, seguint reina de la falla Vilanova, que no és, que bueno, que totes les falles tenen el seu, però reina de la falla Vilanova, 3 anys consecutius seguint la millor falla de Gandia major i infantil, no, Alejandro? I com es viu això, ixa pressió de dir, serà el quart, no serà el quart? Què passarà este 2020? Com es viu això? Bé, a veure, esperem que el resultat siga igual que els anys anteriors i... Com a mínim! Clar, clar, però estem molt contents, és el que hem vist per ara. No, el que és evident és que no podem dubtar d'una cosa, i és que comencen ara de veure les falles. Estàs nerviosa? Sí, estem nerviosos perquè, bueno, ja avui és el primer acte, ja comencen les falles i estem nerviosos perquè ja està i ja comença tot. Però m'encanta perquè diu, estem nerviosos però ja comença la jarana, no? Ja comença lo nostre. Això és important també. Sí, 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 sí.
Bueno, moltíssimes gràcies, Alejandro i Lorena, i espero que passeu una bona crida. Què espereu de Josep Basset? Perquè és una novetat també d'este any. Avui reunim art i música. Què faríem nosaltres sense art i música a les falles, no? Segur que ho fa meravellosament, igual que les falleres majors, en especial la nostra Sandra, que segur que ho fan de meravell. Això no ho ha mencionat, que Sandra Faus és part, ha sigut molta vida de la Falla Perú i molta vida de la Falla Vilanova. Bueno, més de la Falla Perú, però bueno, ara el cor li tira a la Vilanova i esperem que les dues ho facin genial, com sempre, però segur que ho fa Sandra especialment, que ho faci molt bé. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies a gaudir de Josep Basset, de Purinaia, que és l'autora del pregó, que no ens oblidem, i també ja de les Falles 2020. Gràcies a vosaltres. Bueno, moltes gràcies, Lorena. A vosaltres, bona nit. Bueno, seguim preguntant més, perquè tenim moltes més falles. Com podeu observar, això ja comença a estar de gom a gom. Jo vaig allunyant-me un poquet, perquè, bueno, estan tots posats així. A veure si puc agarrar algú i me'l porto cap així. Bueno, mira, ja us tinc així. Veniu, no tingueu... Vine. Perdoneu que vos doni un poc en l'esquena. No tingueu por. Que això són de les falles i sense visibilitat no vivim. Bueno, Parc Alqueria Nova, com esteu? Hola, bona nit, molt bé. Bona nit. Avui donem el tret d'eixida a les Falles 2020. Nerviosos, en ganes, en il·lusió, atemorits. Com està això? Amb moltes ganes de que comenci ja aquest exercici faller. Bueno, tu, com a president, ja fa quants anys fa que eres el número 1 de l'Alqueria Nova? Ja fa 12 anys. 12, quasi res. I això com es viu? Perquè el veig bé. Ara de categoria. Al principi em costava més, ara va tot rodat. Bueno, avui comencem això, com dic, les falles. Unes falles, aquestes del 2020, com dic, molt especials també. Entre altres coses, per l'autor del pregó, com és Josep Basset. Ho he preguntat abans i ho torno a preguntar. Art i música són les dues potes fonamentals del pregó d'este any. M'imagino que sense això les falles no viurien. No, és impossible, va tot unit. Sense la música i sense l'art no n'hi ha falla. Bueno, el conjunt de les falles és la música, imagina que és primordial. Bueno, mes i mig ens queda per davant, més o menys, per començar. I més i mig per acabar, la pena de les falles són que són 4 dies, o l'alegria, no sabria dir-ho, per al cas de més d'un. Però bé, com viurem este mes i mig que ens queda? Pues el separar ara ja d'ací a que arribem falles, tots els caps de setmana ja n'hi ha actes i ara ja no tens més vida que la falla. Això no va dir-te, les parelles, les dones, els homes, els fills, què vos diuen de tot això? O estan clavats també, no m'imagino? La meva família està clavada i de totes formes està acostumada, perquè la meva filla des de molt xicoteta... Jo sóc president fa molt de temps, així que ho t'he assumit. Bueno, doncs moltíssimes gràcies al Parc de l'Alqueria Nova per estar així, bueno, i que passeu-ho bé en este mes i mig que vos queda. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Bueno, és que totes i cadascuna de les falles que ens representen avui així, veureu, vos donareu compte que va fent-se un roglet així, és normal, eh? Però preguntem així, hola, com esteu? Gireu-se amb mi. Com esteu? Bé. De quina falla sou que no ho ha vist? Marquès de Campo Perú. De Marquès de Campo Perú. I tu també, no? Sí. I sou reina, president? Sí. Eres el president? Sí. I tu eres? La reina. Estem en la reina de la falla infantil i el president infantil de Perú. Bueno, tenim un poquet també de vosaltres en Sandra Faus, no? Que ha sigut molts anys també part de la cort i de membre de la falla Perú, no? Vos fa il·lusió també, no? Sí. Bueno, que teniu ganes de que arribin falles? Sí, jo tinc moltes ganes perquè per primera vegada soc president i pues, estic molt il·lusionat. Bueno, queda mes i mig per a que comencen les falles, més o menys. Avui és dia 1 de febrer, les falles comencen el dia 16, com tots els anys, això no canvia mai. I aquest primer dia que són els premis? Ai, què passarà aquest primer dia que són els premis? Molt de nervi. Molt nerviós estaràs. Però creus que pujarà? Sí. Segur, això segur. I tu, què penses d'aquest primer dia? Jo tinc moltes ganes, és el meu dia preferit. A mi m'encanta aquest dia. És el millor dia de les falles per a tu? A mi m'agrada molt. Bueno, i què penseu del dia d'avui? Estem en la crida. Avui és quan diuen que comença l'etapa fallera, no? Pot ser que sigui un dia també molt especial, no, per això? Sí. Sí? Sí. Bueno, com el dius, que no t'ha preguntat? Elena. Elena, i tu? Rafa. Bueno, pues Elena y Rafa, reina de la falla infantil, president infantil de la falla Perú, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. De res. Pues ha pillat ahí un poc d'imprevist, eh? Sí. Bueno, moltes gràcies. Mira, seguís amb mi, Paco, perquè continua vent així gent que està en ganes. Jo estic veient-la en ganes. Eres de la falla Vilanova, també? Sí. Eres la reineta de la falla? Sí. Tu eres el president de la falla Vilanova? Sí. Fa un moment he parlat en Lorena i en Alejandro. Ells ho han fet molt bé, però jo sé que vosaltres aneu a superar.
Bueno, ¿teniu ganes de que comencen les falles? La veritat que sí, perquè hem esperat una molt de temps i ja tenim ganes de la festa. I tu també tens ganes de festa de falles? Moltes ganes pels premis, la crida que empecen les falles i tot això. Exacte. Quin dia és el que més vos agrada de les falles, a veure? A mi el dia que més m'agrada és la ofrena. La ofrena? De Xuntes, la veritat. Perquè vas també en tota la gent de la falla, i aquest dia no s'ho perd ningú, no? No, la veritat és que és molt bonico. I a tu quin dia és el que més t'agrada de les falles? Els premis, perquè hi ha molta il·lusió i molta alegria. I la festa que es fa aquest dia? La festa, i espero que ganem el primer premi aquest any. Molt bé, pues, bueno, moltíssimes gràcies als dos, reineta de la Falla Vilanova i president infantil de la Falla Vilanova. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. De res. Bueno, com m'encanta. Hi ha poques coses. Les falles tenen moltes coses bones, però possiblement una de les millors coses que té les falles, ja no a nivell local, sinó a nivell autonòmic, és precisament aquesta il·lusió que acabem de veure en els més menuts de totes i cada una de les comissions de les 23 falles que estan ací a Gandia. Anem a intentar buscar més protagonistes, més gent. Per exemple, mira, he de dir que li ho havia dit jo, no és que vulgui el protagonisme, és que jo li havia dit arrimeu-se, per favor. Bueno, com esteu? Molt bé, de categoria. Bueno, Falla Prado, avui venim en gentilesa de la Falla Prado, no en nom de la Falla Prado. Per supost, com a president i reina. Bueno, com estàs? Molt bé, encantat. No, conteu-me, avui comença, podríem dir, l'etapa ja de veres de les falles. Teníem ganes o no? Sí, per supost, sempre que afrontem un any així, volem que arriben els dies grans i ara ja és el compte enrere. Bueno, ara ja el dia 7, si no recordo mal, són els curtmetratges, el 16 la cavalcada infantil i major, que este any es unix. Com viureu aquesta unió, aquesta novetat d'este any de la cavalcada? Pues la veritat que l'hem enfrontat amb molta il·lusió i molt treball. Però serà bo, serà roir, bueno, no sé si podeu mullar-se ara massa, però conteu-me. Jo crec que serà positiu, jo crec que el primer any se costarà un poc d'adaptar, perquè és un canvi important, però sí que és de veres que jo crec que a la llarga serà un canvi positiu. Bueno, pues poquet a poquet. Això sí, el que estic segur és que il·lusió i ganes de que arribi el dia 16, això segur. Sempre, sempre. Sempre tenim ganes de que arriben els actes i viure-los intensament. A veure si entre nosaltres, què passarà este any el dia 16? Concretament, conta'm. Que pujaré segur, però ja no... No, bé, bé. Bueno, l'important, estic segur que alegria, això és assegurat, no? Sempre, la veritat és que nosaltres apostem per tot i després el que el jurat considere que té que donar, nosaltres ho acceptarem i a disfrutar els 4 dies que passen volant. Això no va dir-te, passi el que passi, els 4 dies la festa és bàsica. En la falla n'hi ha que disfrutar-ho sempre i que n'hi haga bon temps. Molt bé, doncs perfecte. Reina de la Falla, president de la Falla Plaça Prado, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres, com sempre. Bueno, és que són moltes les comissions. Ara mateixa, no sé si Paco pot fer un plano que es puga veure tota la gent que hi ha ara mateixa en aquesta base del Torrelló o Torrassa del Pi, però el que és evident és que cada vegada arriba més gent. Ja hem sentit de fons, no sé si ha arribat als telespectadors, però ja hem sentit de fons la música que implica que està arribant tant el pregoner Josep Basset com l'autora del pregó Purinaia, com la fallera major infantil Alba Ramon i la fallera major Sandra Faus, també acompanyats de l'alcaldessa i també presidenta d'honor de les falles Diana Morant, i evidentment el que no podia faltar perquè és regidor delegat de les falles és José Manuel Prieto. Estan arribant tots ja a la banda, a aquella banda de la base del Torrelló del Pi o Torrassa del Pi, i el que faran els actes ara mateix són els següents. Ara vindran cap ací, sense quasi contestar res perquè se'n van corregents a començar el pregó, pujaran fins a la part més alta del Torrelló, el que tota la vida hem dit Torreón, per al que no m'entenga, i des d'allà dalt, Josep Basset, que és, com dic, locutor, escultor, pintor, artista en general, músic i també, evidentment, com a nou càrrec, pregoner d'aquestes falles 2020, farà el seu pregó i després ja anirem fins a l'Ajuntament per a fer la crida. Jo crec que el millor que podem fer, Paco i tots els telespectadors, i José Vicenç, perdona, és veure dos spots publicitaris i en seguida tornem perquè de res en no res estarà si Josep Basset i Purinaia per a fer este pregó de les falles 2020. Fins ara.
Bueno, com podeu observar, esteu ara mateix en imatges del Torrejó del Pi o Torrassa del Pi i també de tots els fallers i falleres que estan així congregats en este encreuament entre el carrer Sant Rafael i també l'Avinguda d'Alacant, si no recordo mal que es diu. Carrer Alcira, perdona. Bueno, així està el Torrejó del Pi, que està, ja han arribat alcaldessa, ja han arribat falleres majors, ja ha arribat també José Manuel Prieto, també ha arribat Josep Bassetti i Purinaia, com deia Sandra Faus, fallera major de Gandia, i també, evidentment, Alba Ramon, fallera major infantil de Gandia. Per tant, ja estan ahí fent-se la foto, última foto protocolària, i ara el que ens queda simplement és que des de la foto que ja està feta se'n vagin dalt al Torrejó i facin el seu pregó. Jo m'espero així per a sentir-lo de primera mà, ixe pregó basat en dos potes, no? Com dèiem, l'art i la música. Jo em quede així. Dóna pas a José Vicenç per a que doni els últims detalls d'este pregó que anem a sentir en breus moments. Molt poquet queda per a poder sentir-lo sempre de la veu en este 2020 de Josep Basset, i em queda així per a poder replegar també al finalitzar també totes les impressions. José Vicenç, vos deixo a vosaltres i anem a sentir en breus moments el pregó 2020. Molt bé, moltes gràcies, Marc Oliva, per esta perfectíssima i extraordinària retransmissió de tot el que està passant en directe en aquest Torrejó del Pi, o Torrassa del Pi, com bé hem pogut escoltar, i aquests protagonistes que són els fallers, les reines de les comissions, els fallers que porten des de ben entrada el matí, organitzant en la comissió, imagina que a la Falla del Grau, com és el cas de vosaltres, no? Que, com a Beniop, no? Que des de bon matí ja esteu preparant-se, ja esteu dinant, esteu confraternitzant, no? En tot el col·lectiu faller, en tota la vostra comissió, no? Bueno, sí, és un dia, com han dit, molt especial, i que les reines avui són les protagonistes. És la primera vegada que eixen com a reines desfilen pel centre de la ciutat, no? Aleshores, per a tot el món que enguany té un càrrec, és un dia superimportant i superemocionant, perquè tu estàs passejant per Gandia i la gent està mirant-te i el sent molt afortunada de ser fallera. Bueno, està a punt de començar aquest pregó de la mà de Josep Basset, un dels grans artistes que tenim ací a la comarca, encara que ell és de la comarca de la Marina, però Almudena, tu com a pregonera, quin és el sentiment que pot tindre un pregoner a l'hora d'anunciar a tota la ciutat que comença la festa fallera? Pues mira, la veritat és que estarà en aquests moments molt nerviós, però també és tal la satisfacció de ser l'encarregat de dir-li a tota Gandia, iscau al carrer i a tots els fallers, viscau la festa ja en les bandes, en la música, en els coets, ja, perquè fins ara el que han tingut són actes protocolaris, que són molt bonics, on l'emoció està molt, molt patent en aquests actes, però, clar, el faller el que vol és el carrer, i vol disfrutar-se davant de tota la gent, passejant per Gandia, com molt bé dia Júlia, i llavors ell és l'encarregat de dir, iscau ja, ja vos ha tocat el moment, ja s'acosten falles, i disfruteu com cal, que se ho teniu ja ben més que menescut. Any 2005, que recorde com a fallera major Maribel Signes, en aquell any va ser un any molt important per a tu i per a tota la teva família. Imagina que tot el món s'impregnaria, no?, d'aquest moment previ al pregó pel teu cap. Imagina que tot el dia passarien moltíssimes emocions. Imagina que també la teva família s'impregnaria d'aquesta emoció, no? És que me van acompanyar, perquè és de veres que no és este moment sol, sinó que de bon matí ja, primera que t'estàs arreglant, i l'altra que nosaltres, per exemple, estava al casal de la Junta Local Fallera, i entonces van dinar allí, em van acompanyar els meus pares, i entonces la meva germana, Matia, tots, estaven darrere de mi, fent-me fotos, gravant-me, aplaudint-me, però tant ella, com la comissió, com tota la gent que t'apreix i està orgullosa que tu puguis representar a la falla en certa manera. Una pregunta així per damunt, no? És necessari que el protagonista del pregó, el pregoner, pregonera, siga faller o tal vegada no és imprescindible? Fins ara havia sigut, vull dir, tenies que pertanyer a una comissió. Fins fa uns pocs anys això es va canviar, i no sé si haurà sigut per millor o per pitjor, vull dir, en tots els casos el que ho fa molt de sentiment, i el que ho fa una responsabilitat de cara als fallers i a la ciutat, perquè en certa manera les falles, encara que no siguis faller,
vull dir, les pots viure, perquè són una festa que estan per ahir, inclús la gent que no és partícip de la festa la viu d'alguna o altra forma. Entonces, vull dir, fins ara s'havia considerat que s'havien de ser fallers, perquè el sentiment que tens i aquest orgull de representar el teu col·lectiu, pues estava més present, però vull dir, jo crec que la gent que ha eixit fins ara ho ha fet amb molta cura i ha tingut molt de gust a l'hora de fer-ho i molta responsabilitat. Ahí tenim imatges en directe, quan ara mateix són les 7 de la vesprada i 20 minuts, en directe imatges d'aquest Torrelló del Pi, on en breus minuts, en segons, millor dit, veurem a Josep Basset com farà aquest pregó. Laura, Júlia, ràpidament, quin contacte teniu vosaltres amb el pregoner en el any passat vostre, en Purinalla, per exemple? Quin contacte teniu amb el pregó o amb el pregoner en aquest cas? Conforme ha dit ella, el dia de la crida estàs tot el dia. Dinem encara en la junta i es venen. Prèviament, teniu algun contacte? Teniu algun tipus de, no sé, d'encontre per a que vos conega o per a conèixer-lo vosaltres o d'alguna forma? O... Bueno, sí, eixe dia és que passem totalment tot el dia amb vosaltres, el pregoner, no? En este cas Purinalla, i la veritat és que sempre que la veguem o sempre que tenim ocasió de coincidir amb ella, sí, sempre mos saludem. Hi ha un vincle ahí per a sempre, no? Un record. Aga li va donar el vídeo i així mosatros m'ho va etiquetar i tot en les xarxes. És algo bonic que sempre recordareu. Sí, també és molt d'agrair que n'hi hagi un vincle amb un pregoner. Sí, de la teua crida. Clar. Imagine que després també, no?, en el sopar de gala, en el ball, és a dir, durant tot el dia, pràcticament. Sí, és que és tot el dia i damunt és que és un dia molt especial perquè es comences de bon matí i ja no és sols el dinar. Mira, tenim en directe, perdona, Júlia, ja tenim en directe a Òscar, el secretari de la Junta Local Fallera, Federació de Falles, anunciant a este pregó 2020 que protagonitzarà en aquests moments Josep Basset. En directe tenim imatges de Josep Basset ara mateix en este pregó 2020. Imatges en directe ara mateix en streaming també a Telesafor.com. President de la Federació de Falles. Falleres i falleres de la nostra ciutat, que el mateix pregó comença la festa de 2020. A dur-vos l'alegria dels començaments, on deia el poeta, tot està per fer i tot és possible. I vosaltres, falleres i falleres de Gandia, ho demostreu cada any amb les cabalgades, els monuments, els vestits, els pentinats, la música, la festa i, sobretot, amb la il·lusió que passegeu pels carrers, amb la pausa que inicieu cada exercici, com si fos la primera vegada. Sabeu que tinc l'arc per bandera, bé que ho comproveu quan entreu al vostre museu, on un dènam de ferro gran imponent i majestuós us dona la benvinguda. Amb gran orgull vaig plantar aquesta escultura que espere que perdure, ja que el dia de Sant Josep és l'inici, la fi, el que ha de passar. Amb aquestes mans he donat vida a deixalles que estaven mortes fins que van ser bellesa.
per los vells que arreplegué d'ací d'allà perquè tornen a tindre vida. Soldar, tallar, arreplegar, unir, refer, juntar, posar cada peça del trencadís al seu lloc. Confeu vosaltres que doneu vida a cada història o ponte i que planteu en forma de monument cada any. Una historieta belleta per a la falla de Sant Josep. O no era això el que teniu, no fa tant. Quatre cadires, dos trossos de fusta, i ahí estava la falla, viva de nou, alçada i mig de la plaça, plantada com a testimoni i crítica de la història que ens envolta, cremat per poder ser, reduïda a cendra per poder seguir. Refer per començar a ser, això és el que jo faig. Cremar-les per fer-ne de noves, això és el que feu vosaltres. Desaparèixer per a tornar a nàixer, això són les falles. Campus Pigot a este Torreó del Pi per a participar d'aquesta gran festa que és tradició. Avui, amb el pregó, altres anys en la portada del llibre del vostre 50 aniversari, o amb desenes de poetes i proses a les vostres publicacions, que són orgull i referència de la cultura a la nostra ciutat i arreu del món. He dedicat versos a reines, a falleres, il·lustracions i altres escrits que heu pogut veure i llegir per tot arreu. També al foc i flama de Gandia. Complete la meva admiració a la nostra festa amb aquestes paraules que llance al vent plenes d'emoció i de la energia que li resta a este home que recorre els carrers de Gandia i la Safor a força de repic de tambor. Amb dolçaina i tabal he xafat estos carrers des que tenia 7 anys. Ja ho va fer mon pare i mon abuelo va ser que em van ensenyar. Els habitants de la Safor i de la Ribera, l'Horta, l'Alcoià, també de la Can, han sigut testimoni de la música que hem anat recuperant. La faixa o el detall? Quanta música recuperada, gràcies a mestres com Frederic Santa Maria, cantants i versors com ara Peret
Núria Odissent Carín. I no m'oblidi de tu, Miquel. I canto-hi, mestre dolça i tenen. Per a mi no te n'has anat mai. Per de què girar el cantó cada vegada que sona una dolça i tenen. I ahí vas tu, al costat de Pedrín i al ritme del meu tabal. Esté, com sempre, des que el nostre millor instrument era un desconegut per a tots. Fins ara que sona les millors orquestres del món. Des de les Alpines fins al cant d'estil, passant per alguna jota i cançó de bressol, el ritme de la música acompanya les comissions per fer vibrar la festa, perquè retumbe fins el sol. No hi ha cabé cantó ni racó que no haja vist passar l'alegria de les falles, sobretot quan estan per començar. Obriu els casals, afineu els instruments, que sale la banda, prepareu els coets i poseu-se d'allà. Falle, des del grau va venir redrà, veí, de venir farinó fins a Oliva passant per Bellreuar, vingau a compartir la festa de l'Espanya, patrimoni de la humanitat. Vingau a veure la crítica, la pintura, el modelatge, l'art. Vingau a ballar, a riure, a gaudir i a somiar. Que comencen les falles de dormir, que com en la tia no hi ha. On s'enrere del cor, del foc, de la dolçaina i del tabal. Fallé, fallé, anem tots al balcó de l'Ajuntament per escoltar la crida, perquè este pregó ja quasi s'ha acabat. Ahí estaba el discurso de Josep Basset en directe. Ahí tenemos imágenes de ese Torrejón del Pi, la emoción de ese gran discurso, de ese gran pregó que ha hecho excepcionalmente como autora Purinaya, en un gran pregó en el que nos ha emocionado y que ha hablado muchísimo de la música tradicional valenciana, del arte, de la festa y del sentimiento faller. Ella ha vivido de sentimiento. Està tranquil i que parle de la música és una part fonamental en les falles, perquè si no tinguem música no seria igual les falles. Sí, clarament, com ha dit Laura, la música és una part essencial tant pel matí com per la nit. Van a tots els puestos i la veritat és que el pregoner d'enguany ho ha fet molt bé. Almudena. Bueno, m'ha semblat un pregó fantàstic i crec que una de les coses que més m'ha agradat ha sigut el ritme i la cadència que li he donat, molt ben vocalitzat, que a voltes dius, ahí podem fallar, claro, perquè els nervis te juguen una mala passada i te fan, pues, a lo millor, trepitjar les paraules, però jo crec que ha estat fantàstic, que ho ha dit molt bé i m'agrada molt sobretot la temàtica que ha triat, perquè ha sigut un pregó molt seu, perquè també ha clavat els ferros i el moldejar, el ferro, que de algo
així pot ell crear una figura, una escultura, i entonces ho ha comparat molt bé en les falles, que com sabem renaixem de les cendres, i entonces ha fet ahí al·lusió al seu ofici que tant estima, igual que a la música i a tot el que a ell li agrada, i m'ha encantat, la veritat és que m'agrada molt. De seguida connectarem de nou amb Iset Torrejó del Pi per a parlar amb Basset, amb Josep Basset, perquè el nostre company Marc Oliva estarà en directe parlant amb ell i, per supost, coneixerem més detalls d'aquestes sensacions, emocions que ha viscut Josep Basset ahir dalt d'aquesta torrassa del Pi. Anem a parlar-los de seguida de pirotècnia a l'Alba, i és que aleshores ja s'acosten les festes josefines, les falles, de seguida tornen els events més importants com les cavalcades, com els gala de curtmetratges, les finals del truc, de Bach, és a dir, molts són els actes i sempre és bo tindre ja el calaix ple de coets. Què millor que fer-ho a Pirotècnia a l'Albà, és jo crec que el museu de la pirotècnia on poden trobar tot tipus de material pirotècnic de tota classe, trons de Bach, tot tipus de coets, però que aquestes falles no falten mai els coets a casa. I és que no poden haver festes sense pirotècnia l'Alba. Recorden que estan en la travessera d'Albaida, en el polígon del Real de Gandia, ahí està Pirotècnia l'Alba, per a que puguen gaudir en qualsevol moment del dia dels seus coets propet de la ciutat de Gandia. Pirotècnia l'Alba, recorden, en travessera d'Albaida, número 17 al Real de Gandia. I a més amb ofertes que no poden rebutjar, ni molt menys. Nosaltres estem en directe, ara mateix són les 7:35. Podem veure la façana d'este Ajuntament de Gandia, com està condecorada, com està impressionant ara mateix en una gran nit, la que anem a viure avui, perquè de seguida vindran totes les comissions falleres a esta plaça de l'Ajuntament, encapçalades, per supost, o millor dit, tancant la comissió, tancant tota aquesta desfilada, les falleres majors de Gandia d'este any 2020, com bé vau fer vosaltres l'any passat, amb el pregó. En aquest cas va ser la pregonera Purinaya, també és un acte, és el primer acte que pràcticament hiciu al carrer i tota Gandia vos veu com a falleres majors, no? Sí, és el primer acte perquè abans havíem tingut presentacions i també anem per fora, però a 5 Gandia desfilant, el primer acte. Sí, és com diu Laura, sí que vas a moltes presentacions noves, descobreixes un altre món perquè cada població és un món diferent. Vas a moltes demanades, a molts actes, però avui, oficialment avui, és el dia que t'estrenes, per així dir-ho, com a fallera major. I poder parlar des de la balconada de l'Ajuntament és un privilegi. És un privilegi que en breu coneixerem de la mà d'Alba i de Sandra. A veure en què sorprenen. Jo recordo que el passat any vau fer un gran discurs, tant Laura com Júlia, vau fer un discurs molt emotiu, molt emocionant, convidant els xiquets, convidant els més grans, a que gaudissin de les festes amb pau i, per supost, amb moltes ganes, molta il·lusió. Vau anomenar, per supost, els barri del Grau, que està de moda i continua estant de moda, per supost que sí, però en aquell any més especial, ja que vosaltres sou de la Comissió de la Falla del Grau. Conteu-nos algun detall d'aquesta crida del passat any, una anècdota que vos quede. Anècdota, la meva. Jo a punt d'eixir estava, però mogolló nerviosa. Com creus que estarà Sandra avui? Jo crec que, vulguin o no, el nervi te'l tenen, perquè eixes al balcó i vas anunciar a tota Gandia que ja estan les falles així. Burgues o no, el nervi té el temps, però que van a fer-ho superbé. De segur que sí, ho comprovarem en directe, així a les càmeres de Telesafora, a veure com hi ha aquest discurs. De seguida començaran a plegar ja les primeres comissions a aquesta plaça de l'Ajuntament, on anem a connectar també amb Marc Oliva, però abans anirem a aquest Torrejó del Pi, perquè volem saber de primera mà les impressions de Josep Basset, l'artista que ha fet el pregó avui, que ha dit i que ha reclamat a tota Gandia que gaudisca de les falles, i amb Purinaya, l'autora d'aquest pregó, l'encarregada d'escriure el pregó 2020, emocions molt trobades i que, bueno, ho escoltarem de primera mà, Almudena. Jo recordo que en 2005 també va ser molt important perquè tot es feia així, a esta plaça de l'Ajuntament. Recordo un cadafal front a este set que tenim de Telesafor, on estàveu totes les reines de cada comissió amb la pregonera i després les falleres majors també en dos cadires i després pujar en dalt, no? La veritat és que és una altra manera de viure-ho perquè tens molt prop a la gent, és que la tens quasi ahir davant tocant-te. Entonces, pots
sentir les sensacions que estàs transmitint-los, i això pues, es viu d'una altra manera com ara, que estan un poc més lluny, que encara que pense que la visió que tindran serà meravellosa. Espectacular. No? Però és que ahir es palpava tot. No? Per exemple, jo que tenia la família davant, com comentaves, pues, es pots pegar una miradeta, veus com s'il·lusionen, i entonces es viu diferent. I la veritat és que bueno, m'han recordat molt quan l'ha sentit a ell i dic, què estarà passant ara pel seu cap? Perquè la veritat és que ahir estàs en tensió i quan acabes, que és com respires i dius, ja està. I ahir crec que és quan comences a viure realment, perquè fins a aquest moment la tensió i els nervis te poden... Lolín, que este va ser la primera pregonera. La primera, ella sí que va fer història. Chica, la primera dona pregonera. Recordem l'any? 1998. I ella imagina que també va tindre la sorpresa de sí. Tot el món, no? Sí, clar que sí. Uh-huh. És que vull dir, lo d'ella va ser un punt i a part, perquè clar, imagina tu que ella va encetar el camí per a que les dones poguérem accedir al pregó. Anem de seguida, ens n'anem ja mateix a aquest Torrelló del Pi, on ja ens espera Marc Oliva amb tots els protagonistes i en aquest ambient. Marc, endavant, quan vulguis. Bé, pues, ja hem pogut sentir a Josep Basset fer el pregó d'este 2020, un pregó basat en l'art i la música, no podia ser d'una altra forma, venint del propi Josep Basset, i estem ja amb Diana Morant, alcaldessa de Gandia i també presidenta d'honor de les Falles. Molt bona nit, Diana. Bona nit. Bueno, el que li he preguntat també als fallers, no? L'art i la música, que és en el que es basava un poc també el pregó de Basset, què necessàries són les Falles, no? Són, jo diria que l'element bàsic, no? Perquè fins i tot el fet de que els fallers hagin recuperat la indumentària valenciana, amb tota l'ornamentació que du, els fils d'or i de plata, les arracades, les peinetes... Per exemple, hi ha una anècdota que és que en Fitur, enguany, en el fuller de les Falles, anàvem amb una foto d'una fallera i és un dels fullets que més agafa la gent. Sempre anàvem amb una foto de les Falles i enguany hem portat una foto amb una cara d'una fallera i impressionaven molt les arracades, la peineta, de manera que per a nosaltres és algo que està absolutament normalitzat, que és tot aquest art que porta tanta gent darrere, que ho fa a mà. No ens sorprenem de veure una fallera passar pel carrer, clar. Ho prenem amb naturalitat, però és una de les grans fortaleses nostres, no? Imagina que també parles de Fitur i de Madrid, no? D'aquest dia que es van fer les fotos per al foc i flama d'este any, seria un espectacle aquell dia, també. Sí, allí, de fet, hi ha una foto molt xula en el foc i flama, que és que en comptes d'estar les falleres al costat de la foto i darrere un edifici, veies al públic, i estava tot el públic expectant, no? Mirant-les com si elles foren els grans monuments. Un poc això és del que es tracta. Som un reclam, perquè som una festa única en el món. Ens ho ha dit ja la UNESCO, no fa falta que ens ho diga ningú més. I el que tenim que portar és amb orgull tot això que ha anat passant d'avantpassats fins a les generacions actuals. M'agrada molt el pregó de Basset, perquè, a més, venint d'un artista, venint d'una persona que ha estat sempre dins del món de les Falles, amb la dolçaina i d'altra manera, que les Falles hagin recordat d'aquestes persones que també són imprescindibles en les Falles, perquè al final, per a que la festa de les Falles puga ser, hi ha moltíssims oficis darrere, els músics, els pirotècnics, tota la gent que treballa en la indumentària valenciana, les perruqueries que avui posen a totes les dones, no?, amb el pentinat de valencianes, etcètera, etcètera, pues demostra la força que té les Falles, no?, com a motor social, econòmic i de tota classe. I avui és el gran dia, perquè és el dia en què tot comença i cada vegada les Falles estan tan a prop que dona la sensació de que van a passar en un no-res, no? Precisament per ahir anava a preguntar, de 8 de febrer, el 16 de març comencen, evidentment, les Falles, però ja està ahí, no? Ara ja podem dir que ja estem en Falles, no? Sí, la veritat és que les Falles se viuen tot l'any, però se viuen als casals, se viuen al Museu Faller, se viuen més internament. Però el més bonic de les Falles és que són tan generoses que a partir d'aquest moment les viuen al carrer. De manera que regalen la música, regalen la pólvora, regalen el color, regalen la festa a la ciutadania, als visitants i al món.
i aquesta generositat traduïda en que el seu art i la seva creativitat acabe convertint-se en l'esperit de la ciutat durant aquest mes i mig és molt d'agrair, és de reconèixer, és de posar en valor. Ja estan reconegudes per, com a patrimoni immaterial de la humanitat i pronte, molt pronte, tindrem altres reconeixements per a les falles de Gandia. Bueno, estarem atents, evidentment. Diana Morant, com les viu? Com a alcaldessa, que evidentment les ha de viure com a alcaldessa, però també les viu com a fallera? Sí, una fallera ho és sempre. Una alcaldessa ho és en un temps, però les alcaldesses portem dins una fallera, portem una xiqueta el dia del tio de la porra, portem a la persona dins, no? I jo també me sent com molt, molt honrada, no? Igual que segur que estava seduït de poder desfilar en companyia de les falles, que com vos dic són un fenomen col·lectiu inigualable i incomparable. I me sento orgullosa també perquè les falles són una festa, però són una festa molt impregnada de valors. Un poc el meu discurs va ser eixe. Així com ara en tot el món està parlant-se dels valors de la igualtat, de la justícia social, de la millora del planeta a través de les xicotetes coses, no? Com fer que el món vagi millor des de la part individual. Les falles fa molt temps ja que estan treballant la societat amb valors, no? I per tant és una festa que sempre s'ha de mantenir, s'ha de reforçar, s'ha d'aplaudir. I bueno, i llarga vida a les falles, i ara ja queda no res, així que ens convidaran ara a les falleres majors, ens cridaran a viure les falles i a viure. La música passa ja per darrere nosaltres, no volem molestar-te més perquè sabem que ara heu d'anar a la plaça de l'Ajuntament, a la plaça major a fer eixa crida, hem sentit el pregó, moltíssimes gràcies Diana Morant, alcaldessa de Gandia, i ens vegem ara a l'Ajuntament. Avui n'hi ha una novetat. Després de la crida de les falleres majors hi haurà un espectacle piromusical per a tancar la crida fallera. Així que espero que la gent que estigui mirant des de la tele encara li doni temps de vindre a veure-ho. I si no, gràcies per retransmitir-ho a través de la televisió. Moltes gràcies. Com sempre, sense vosaltres no seria possible. Moltíssimes gràcies, Diana Morant, alcaldessa de Gandia. Bueno, ara ens vegem en l'Ajuntament. Moltíssimes gràcies per tot. La veritat és que les falles, com cada dia, com cada vegada que hi ha un acte, bueno, ens acompanyen i nosaltres intentem acompanyar-los a vostès també a través de les càmeres de Telesafor, intentant estar dins precisament de tot el que ocorre en aquestes falles. Jo crec que el millor que podem fer ara mateixa és donar-li pas a José Vicenç, que està a la plaça major de Gandia, que serà on precisament l'alcaldessa amb les falleres majors, Alba Ramon i Sandra Faus, faran eixa crida a que comencen les falles i, evidentment, diran eixe visca Gandia que tanta emoció sol donar cada any. Així que, José Vicenç, tot per a tu, jo me'n vaig cap ara allà. A veure si trobo algun testimoni més. Fins ara. Gràcies, Marc, gràcies per aquesta fantàstica retransmissió que ens has fet des d'aquest Torrelló del Pi i que després el veurem així en aquesta plaça de l'Ajuntament amb més protagonistes, Almudena. Bueno, com bé ha dit l'alcaldessa, un gran pregó el que ha fet Josep Basset. Després intentarem treure-li unes parauletes a veure com se sent i aquesta emoció, però impecable aquest pregó, no? Sí, la veritat, i és que no hem parlat de lo ben escrit que estava, perquè també Puri és part protagonista d'aquest dia. L'any passat ho va fer cara a la gent, però ara en cobert, però està molt ben escrit i està molt ben adaptat per a ell i per a lo que són les falles i les festes. La veritat és que sí, hem tingut molta sort de comptar amb aquest gran artista com és Josep Basset i, per supost, l'autora del pregó, com és Purinalla, la periodista Purinalla, que sempre ja va ser pregonera el passat any. És molt important la figura de l'autor del pregó. En el teu cas, Lola Moncho va ser l'encarregada d'escriure't el pregó i també molta complicitat entre el pregoner i l'autora, o autor. Clar, perquè, bueno, en el meu cas, per exemple, Lola em va presentar el pregó i vam estar assajant-lo en companyia de Tomàs Femenia, que és també de la Falla Beniopa, entonces era president de la Junta Local, i entre els tres vam fer que tot quallara, perquè quan tu escrius una cosa o crees una cosa, tens en el cap, a lo millor, com vols que siga representat. Entonces sí que té que haver complicitat perquè el pregoner i l'autor vagin en un mateix camí i tu no desfaces, a lo millor, el que ell ha creat, no? És una complicitat. Sí, la veritat és que sí.
una emoció també, sí, a l'hora de... Claro, perquè jo viuran diferent. Exacte, Purinaia, per exemple, ara mateix també té que estar orgullosa, home, no? Home, per supost, i pot estar-ho, clar, eh? Clar, sí, de ese sí, sí, pregó, de la manera que l'ha... Claro. La com es diu? Versat, no? Versat, sí. Sí, d'alguna manera, perquè és l'autora. Clar, ella també estaria patint, mirant a Josep Bassé, pues, quan tu fas algo, però està en mans d'un altre, representar-ho davant de la gent, pues, també tens aquesta coseta de dir, ai, que és que bé, ai, a veure com ho diu, i entonces estaria també i posteriorment emocionada i orgullosa. Hi ha que dir que hi ha moltes versions de pregó que hem vist durant aquests sí, últims anys, el típic pregó amb el, com es diu? El pergamí. El pergamí, bueno, cadascú sí, ho viu d'una manera, sí, uns més fallers, altres menys, però d'alguna sí, manera sempre el sentiment faller està envoltat sí, en aquest moment, en aquest moment, no? També hem vist, per exemple, que Josep Basset ha escollit el brusó com a indumentària per a fer el pregó i ens ha semblat un tant estrany, estàvem comentant-ho que és una cosa que no, crec que no s'havia vist massa, perquè sempre hem anat en la indumentària valenciana, i per això és el que dius tu, que cada un ho viu d'una forma i cada un té que aportar el seu sello, i és veritat que uns ixen en folis, els altres en el pergamí, i cada un ha de donar-li la seva aportació. És especial, clar que sí. S'acosten les falles, Almudena, s'acosta ja la festa. Avui s'enceta tot, pràcticament, sí, sí, i hem vist en imatges en directe i la façana de l'Ajuntament de Gandia. Com bé ha dit l'alcaldessa de la ciutat, també tindrem una sorpresa al final de la crida, excepcionalment. La desvelada ja. Un festival piromusical que veurem de seguida quan acabe el reclam de Sandra i d'Alba, aquest sí, balcó de l'Ajuntament, i després de la crida veurem en imatges en directe aquest festival pirotècnic que mai s'havia vist. En els altres anys ha hagut altres sorpreses, en aquesta sí, ocasió veurem aquest festival pirotècnic. Parlant de pirotècnia, jo de vosaltres no dubtaria en apropar-me a Pirotècnia l'Alba, i és que ahí poden trobar tot tipus de pirotècnia, de tot tipus, coets de tota mena, de tota classe, per a gaudir aquestes pròximes festes, aquestes pròximes falles de l'essència, de la pólvora, d'ahí, d'aquestes grans ofertes que poden trobar a Pirotècnia l'Alba, a la travessera d'Albaida número 17 del polígon del Real de Gandia. Ahí trobaran tota aquesta varietat en trons, en coets de tots tipus, en xinos, en carpinteros, bueno, tot, tota la varietat en Pirotècnia l'Alba. No s'ho perguen, perquè ara tenen ofertes especials que s'acosten ja a les falles, que hi ha que apropar-se. Recorden, Pirotècnia l'Alba al polígon del Real de Gandia, travessera d'Albaida número 17. Ahí estan. Nosaltres estem en directe a esta plaça de l'Ajuntament, on a poc aglomerant-se més gent cada vegada sí, més. Sí, va acudint. Va acudir moltíssima gent. Ja recordem que ha acabat el pregó. Tot el món ja ve cap a aquesta plaça de l'Ajuntament. En uns minuts començaran a col·locar-se ja les primeres comissions que estan desfilant pel centre de la ciutat, i de seguida veurem en imatges en directe tot el que passa ací a aquesta plaça major de Gandia. Recorden, ara mateix són les 8 menys 10 de la vesprada. Ho contem en directe a Telesafor. Recorden, a streaming, telesafor.com. Anem a uns consells publicitaris i de seguida tornem a amb tot l'ambient, amb protagonistes que ens portarà Marc Oliva així en directe a esta plaça major i amb aquesta crida de Sandra Faust i d'Alba Ramon Borja. Estem en directe així a les càmeres de Telesafor. Ja tenim pràcticament de gom a gom esta plaça major de Gandia, al centre de la ciutat, on en breus minuts plegarà Sandra Faust i, per supost, també Alba Ramon Borja, les dues falleres majors de Gandia per este any 2020. Ja ha acabat el pregó, és el moment de la crida, hem estat en publicitat. Xiques, les nostres comentaristes d'avui, Laura Puig Martí, Júlia Perles Moncho i Almudena Perelló Ramírez, molt bona vesprada, benvingudes de nou a este directe a Telesafor, a esta crida especial. Bona vesprada. Bueno, imagine que anem a fer un resum, un balanç de lo que ha sigut ese pregó de Josep Basset. Bueno, està fantàstic, emocionant. Què opineu vosaltres? Ha sigut un pregó que ha parlat, pues, de lo que sé, d'escultor, ha parlat de ferros, de... com de una cosa que ningú t'apreci, pot convertir-la en una escultura,
I també ha parlat de la música, que és un element essencial en les falles. Bueno, moltíssim ambient el que tenim ara mateix en imatges, se poden comprovar. Ahí tenim aquesta façana de l'Ajuntament de Gandia en imatges a través de la televisió de Gandia i Comarca, Telesafor, i també recorden a streaming a telesafor.com. Poc a poc van aplegant totes i cadascuna de les 23 comissions falleres de la ciutat, on bueno, es concentraran tots així a esta plaça major per a sentir aquesta crida tan esperada de Sandra i d'Alba, Laura i Júlia. Imagine que fa un any vosaltres estàveu ahí en aquest moment tan majestuós, imagine, no? Sobretot en aquest moment quan aplegueu a esta plaça de l'Ajuntament, no? Que tot el món vos rep, és un poc l'antesala de lo que va passar, no? D'aquesta crida, i és que aplegueu per ací, per este carrer, justetet paral·lel a la plaça de l'Ajuntament i ja feu l'entrada al consistori, a més, amb l'afegit que el passat any hi estava Mònica Oltra i també el president de la Generalitat, Ximo Puig. Sí, va ser el carrer molt emotiu perquè arribes, tens a tots els fallers i la teva cor fent el passeillo. I arribes i dius, és el moment, ja toca dir a tots els fallers i als veïns que les falles ja està així. Ja està així, a més es palpa en l'ambient. A partir d'ara ja són acte darrere acte, comença ja el compte enrere per a les festes. Jo imagino que vosaltres ja visquem-ho des de la pròpia falla, no? Des del Grau, ja torneu al vostre casal i ja viureu d'una altra forma, però no menys intens, no? Sí, nosaltres tornem ja a la nostra volgudíssima falla, però que ens ha acompanyat durant tot l'any, a tots els actes, i ja també toca veure des d'un altre punt de vista i que Alba i Sandra ho disfruten tant com ho van disfrutar nosaltres, crec que és el que més desitgem nosaltres dos per les falles. Sí. Bueno, en tots els barris es viu este dia molt especial, al Grau es viu molt especial, a Beniopa també es viu molt especial, amb les cassoles d'arròs al forn, i a molts barris de la ciutat pràcticament totes les comissions preparen un dia en el que acabarà i conclourà amb el Ball de Gala. Conteu-nos, per a la gent que no ha anat mai a aquest Ball de Gala, de què va, què consta o què és el que es viu en aquest Ball de Gala. El Ball de Gala l'obri la fallera major, que en aquest cas l'obrirà Sandra en Prieto, i ja l'alcalde Sant Elmo i van unir-se tots. És a dir, Josep Manuel Prieto, este membre honorífic i president honorífic, no, d'esta de Federació de Falles i regidor de Falles de l'Ajuntament de Gandia, amb la fallera major. Sí. No? I per altra banda està el president de la Federació, Telmo Gadea, amb l'alcaldessa de la ciutat. Que és un acte que els xiquets no poden anar i en aquest cas la fallera major infantil té el privilegi d'anar perquè és l'única xiqueta que pot anar. Clar, en aquest cas, Júlia, l'any passat vas poder tindre ese honor, no, d'estar en ese Ball de Gala. Sí, la veritat que és un honor perquè tu vas, bueno, no vas vestida de fallera, et canvies, però és un honor anar allí i veure que ets l'única xiqueta que pot estar allí, que tens un privilegi, que has tingut tot un dia un munt de privilegis. Uno és pujar a la balconada de l'Ajuntament i fer la crida, que va passar en uns minuts, i ara el sopar, que també és un acte molt, molt, molt important. Bé, el que anem a fer ara, si vos pareix, és anar a on està l'ambient, connectar amb aquest gran col·lectiu faller, com són tots i cada un dels fallers de les diferents comissions. Allí està el nostre company Marc Oliva, a peu de carrer. Marc, conta'ns, què està passant a la façana de l'Ajuntament de Gandia? Doncs, José Vicenç, el que està passant ara mateix és que ha començat a sonar la música bàsica en este món de les falles, ja ho sabem. Estan ara mateix el dolçant, la dolçaina i el tabalet, disculpa'm, i evidentment tenim un ambient molt agradable. El que anem a fer, estan començant a entrar ja per este corredor totes les reines de la falla, majors i infantils, de cadascuna de les comissions de Gandia, però també estan també amb ells els presidents, i així estem reunits, ja ho havia comentat en ell, tot ha de dir. Hola. Estem amb Lluís, president de la falla del Jardinet, no? Sí, hola. Bueno, molt bona nit, primer que tot. Bueno, compte, avui comencen, ara ja podem baixar un poc el to, avui comencen les falles, podríem dir, no? No comencen el 16, comencen avui, no? Sí, avui. Per a nosaltres sempre comença avui, en la crida. No sé si heu sentit el pregó, era un pregó que anàvem dedicat a l'art i a la música. Jo crec que són bàsics, no? Com bé dia Josep Basset, pregoner del C 2020, són bàsics, no? En el món de les falles. Sí, la veritat que sí. No, està molt bé, a fer diferent.
La veritat que molt bé. Un pregonet diferent. A més, l'ha fet molt musicat, l'ha cantat pràcticament. Bueno, el que és important és que avui comencen les falles i ara ens espera un mes i mig que va ser una bogeria per a tots els fallers i les falleres. Ara el que passa és que estem ja encarats. Anem a la cabalgata, anem ja encarats a les falles i a tope, ja no parem. Bueno, els casals a tope. Concretament la falla Jardinet, plaça Exèrcit Espanyol Jardinet, sí. Bueno, què teniu preparat per aquests dies? M'imagino que algun dinaret, o ho heu fet avui algo especial, que també hi ha moltes falles que ho fan. Sí, ara en acabar això, on anem al casal, ja fem ahí un soparet i després on anem tots allí al museu. Al Vall de Gala, que... millor que ixe ball no el graven les càmeres, no? Bueno, a primera hora sí, però luego ja mejor que no. Bueno, Luis, president del Jardinet, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Igualment, gràcies, moltes gràcies. No em despedís del tot perquè tenim així, darrere de mi, no, que no em dones l'esquena. M'ha dit, no vull, però parla. És precisament la reina de la falla també del Jardinet. Molt bona nit. Bona nit. Bueno, conta'm, perquè avui comencen les falles, no? Avui ja és el primer dia de falles. Pues sí, la veritat que sí, a disfrutar tot el que puguem i més. Bueno, ara sentirem a les falleres majors, a l'alcaldessa, a parlar des de la balconada de l'Ajuntament. És un moment, jo crec que molt emocionant, junt al pregó, no?, per a tota fallera i faller. Pues sí, la veritat que sí, és molt emocionant. Bueno, i com s'esperen estos dies? Què diu la família, tot això? Uau. Perquè passaràs més hores en la falla que en casa. No, la veritat que sí, que ara és cabalgada, és tot, és disfrutar tot. No em perd ningú moment. Bueno, això és l'important, gaudir-ho tot i viure el món de les falles estos dies. La veritat que sí. Bueno, pues moltíssima sort també el dia 16 a la plaça del Jardinet i a disfrutar. Moltes gràcies. Bueno, José Vicenç, jo crec que millor comenta tu i ara continuaré buscant per així més testimonis de les reines de la falla i president d'aquestes 23 comissions de Gandia. Perfecte, moltes gràcies, Marc. Per cert, felicitats, que és l'aniversari de Marc Oliva, és el seu aniversari. No dic l'edat, Marc, si el pareix, ho deixem ahí en el misteri. Míralo. Bé, nosaltres continuem en directe a les 8 i mitja de la vesprada. Estem així a Telesafor, en directe, contant-los tot el que està passant a esta plaça major de Gandia. En breu veurem a les dues falleres majors i comentarem els trajes, els vestits que avui estrenen. No sé si vosaltres... El passat any també va donar aquesta casualitat. És normal, no?, que les falleres majors normalment estrenen un traje el dia de la presentació i un altre traje el dia de la crida, no? És el vostre cas també. Sí, vam estrenar el dia de la crida i a part també solen estrenar altres trajes perquè tenim un guió d'actes, presentacions i el dona l'oportunitat de poder estrenar més trajes, però sí, el dia de la crida estrenes com el segon traje oficial. El segon traje oficial, no menys important que el primer, no? És un traje que molt polivalent per a gastar-lo durant totes les festes. Crec que tens que fer-te dos trajes obligats com a fallera major, que un és el de la presentació, que és obligat, i el següent de la crida també és obligat, és que fer, són dues condicions que tu tens, i la veritat és que sí, que també elegir el teu traje que vas posar-te. El de la presentació no és tant perquè tens el dibuix com a fallera major que tens que posar, però el de la crida sí que pots elegir-lo tu i la veritat és que és molt emocionant també. Emocionant és l'ambient que tenim ja a esta plaça de l'Ajuntament, plaça major de Gandia, en el que, bueno, quasi ja no cap ni un fil d'agulla i això que encara queda moltes comissions falleres per passar, per vindre, per aplegar a esta plaça major. Poc a poc, ara estem veient ahir les reines de les comissions que van a banda de la resta de les reines, van a banda i ahir ja està el nostre company Marc Oliva, que em pareix que té algun protagonista aquí altre. Marc, estàs per ahí? Estic exactament ara, mira com vaig clavant-me, falla Grau, jo crec que al set on tenim a José Vicenç, a Juli, a Laura, tenien ganes de que el preguntara algo. Pregunta'm lo que vulguis. Bueno, conta'm, com es viu el dia avui? Avui un dia molt emocionant, no? És molt emocionant i damunt s'ha eixit un bon dia, fa molt bon estar, li vas a fer un fred, si no que li pregunten a les falleres majors. Anava a dir-te-ho perquè jo, mirant un poc la crida de l'any passat, jo recordo que la frase més repetida per José Vicenç en la crida de l'any passat és uf, quin fred fa. Este any ho portem bé. Este any, genial. O sea, ha sigut, vamos, tiram un mogolló de gent, que això també es nota, que si fa bon estar, la gent deixa el carrer i ho disfrutes. Perquè veure la gent ahí animante és el millor. Bueno, com es presenta aquest mes i mig que ens queda per arribar a falles? Té molta feina, perquè saps que el pròxim event és la cavalcada,
Després ja... I la falla grau en la cavalcada no pot fallar. Esperem, esperem que no. Estem un poc més relaxats. No anem a tope, però intentem traure el millor que podem. Sí, la veritat que sí. I ja, el que siga, que és que queden 4 dies. I a gaudir. Exacte, a tope. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Reina de la falla del grau. Sí, reina de la falla. Moltes gràcies. Seguim, perquè, bueno, no mos anem del grau, mos quedem en la zona platgera, podríem dir. Sí. La falla del Mosquit, molt bona nit. Bona nit. Bueno, no podríem ser, ni la platja podria ser sense el grau, ni la platja podria ser sense el Mosquí. No, des de luego, aixina és, aixina és. Bueno, conta'm, com es presenta la nit? Jo penso que molt divertida. Enguany sí, enguany sí. Ens ho passarem bé en el ball de gala? Superbé, sí, sempre és molt divertit, sempre és molt divertit, sí. Estàs agarrant-la tot el rato de la maneta, vull que isca també. Vine, vine per així, vine, passa't així, que està ahí la càmera, a veure si el trau també. Bueno, conta'm, què t'ha paregut la crida i el pregó i tot? Sí. Eres la reina de la falla infantil del Mosquit. Sí. I estàs molt emocionada també. Tens ganes de que arriben les falles? Sí. Quin és l'acte de les falles que més t'agrada de tots? Dels que ja fet. De tots, de tots. La meva presentació. La presentació. Les albaes. Les disfruten com mai. Sí. No, però ja té moltes ganes de que preguen les albaes. Perfecte. Pues bueno, així, rodejat de la gent grauera, del grau i del Mosquit, ens queda... això és canela en rama, que sol dir-se. Fins ara, José, jo em quedo així disfrutant. Gràcies, Marc, canela en rama. Bé, podem comprovar-ho com tenim molta gent del grau. Ahir teníem les protagonistes de la falla del grau, de la falla del Mosquit. Per supost, els barris marítims, que són pues, més fallers que ningú. Estan ahí sempre i venen d'allí i fan l'esforç i venen al centre de la ciutat, les dos que sou de la falla del grau. Té molt de mèrit, no? Sí, perquè sempre s'ha comentat la cabalgata... Les falles d'ací ho porteu arrastrant, però nosaltres o alquilem algo per portar-ho. Algun any havent vingut arrastrant-ho, però és el gran esforç de porta-ho, si es trenca regla o abans de desfilar i torna-ho després. Si sí, vulguis que no, té un hàndicap, però al mateix temps pues, ens orgulleix, no?, que estiga les comissions del grau, del barri del grau, tant Sant Nicolau Mosquit com la falla barri del grau. Ahí estem veient imatges en directe com a poc a poc esta plaça major va plenant-se de gent. Tenim totes i cada una de les comissions ja a punt d'estar totes així de ple. En esta façana en la que tindrem moltes sorpreses, hi ha que dir-ho, perquè en breu començarà la crida de Sandra i d'Alba, però també hi ha que dir que després hi haurà una sorpresa com és ese festival pirotècnic. Anem a parlar de pirotècnia en este moment, en este punt de la vesprada a les 8 i 35 minuts en directe a Telesafor. Perquè volem parlar de pirotècnia a l'Alba. I és que pirotècnia a l'Alba bueno, ens demostra tota la quantitat de petards, de coets de tot tipus, bueno, una gran varietat d'ofertes de tot el que podem trobar en pólvora. Recorden, pirotècnia a l'Alba està al Real de Gandia, la travessera d'Albaida número 17, al polígon industrial de Gandia, front a la gasolinera BP. Ahí tenim pirotècnia a l'Alba. Recorden, www.piroalba.es. Els fallers de la falla Beniopa, per exemple, que estan ahí en el seu banderí, en aquest estandard, millor dit, i bueno, en definitiva tots els banderins, si els vegem, ahí que en un minut començarà la crida i és quan tots els estandards pugen a dalt cada vegada que vosaltres feu aquest crit, no? Esa emoció de tot el col·lectiu faller de la ciutat, Alba i Júlia. Sí, la veritat és que quan dius que ja és el compte enrere, quan ja estem en falles, la gent s'emociona i no és per menys, perquè queda menys d'un mes i mig aproximadament i la gent ja té ganes de falles. Sí, ja té ganes de falles. Ja notem l'ambient així en directe com les bandes de música recorren pràcticament tots els barris de la ciutat i fins que apleguen així a esta plaça de l'Ajuntament quasi no podem ja ni parlar de la quantitat de gent que tenim i és que és molt emocionant este dia, és molt important el que van a dir les dos falles majors. Imagine que cada fallera major tindrà una peculiaritat a l'hora de dir la seva crida, és a dir, un tema, una temàtica, un, no sé, algun guinyo especial, un tipus de... No, Júlia? Sí, sol. Cada fallera major té pues, un tema especialitzat, per dir-ho d'alguna manera, però les dues solen parlar del mateix discurs, del mateix tema. És més, jo i Laura l'any passat vam parlar pues, del grau, pues, de la nostra comissió, i estava enfocada en, el,
En el tema marítim. En el tema marítim, importantísimo, claro que sí. Bueno, creo que tenemos a Marc Oliva también por ahí. Més protagonistes, Marc, que estás a peu de carrer. Així és. La veritat que la plaça major de Gandia, la plaça de l'Ajuntament de tota la vida, cada vegada està més plena de fallers i falleres que tenen ganes de sentir a les falleres majors de Gandia, com és el cas, per exemple... Bueno, passa, bona nit. És el cas de... bueno, tenim així, falla... Perú, potser, no? Marqués de Campo, Perú, perdó, i falla Serpis. Bueno, bona nit a tots. Què ganes teniu de que arriben les falles de Gandia, no? A mi no me la pegueu. Correcto, correcto. Tengo unas ganas ya y ver todo y ya está ahí. El día dentro de nada tenemos la cabalgata, que sea diferente y veremos lo que pasa. Així, com podreu observar en les imatges, com això està tan ple, cada vegada va passant més gent, ja siga Julián, siga la Falla Beniapa, dona igual. Bueno, compta'm, perquè continuem. Avui és el primer dia, però quin dels actes que ve el posa més nerviós a tu? A mi el que me gusta es la ofrenda. La ofrenda, ¿por qué? ¿Por qué? Porque es el día que damos los ramos, tengo un sobrino muy pequeñito que sale por primera vez este año, entonces tenemos mucha ilusión de subirlo. Bueno, ese puntito emotivo con la familia, bueno, puntito yo porque mi novia está a puntito de caramelo y el día de la ofrenda la niña tendrá un mes y la saqué el día de la ofrenda. Bueno, pues podrem observar xiquets d'un mes en l'ofrena, que a més farem també en directe a Seat Telesafor, com pugen per a posar ixe ramell a la Verge també així, a la plaça Major. Bueno, seguim, perdoneu-me, seguim preguntant. Estem també amb els del Serpis, en este cas. Una falla també jove, però que ja seria bàsica, és bàsica també en Gandia, no? Sí, és una falla jove, però con mucho espíritu, y que la verdad que creo que está mejorando ese año con año y que creo que este año y los próximos nos daremos más de sí y nos superaremos. Home, cert és que el creixement del Serpis, tots l'hem conegut, tots els que seguim les falles hem vist d'aquesta evolució des del primer any del Serpis fins a l'últim. Estem a punt de sentir a les falleres majors dir això de que ja estem en falles. Bueno, tenim ganes, no? Sí, per supost, tenim ganes i espero que gaudim tots i... Bueno, no sé què dir, perquè hauràs preguntat a tot i tots els diran el mateix. O sigui que, sí, ganes tenim tots. Les ganes, sí. O sea, ganas siempre hay y más este año. Yo creo que con los cambios que han venido es aún más especial. Luego el vínculo entre reinas es muy bonito, creo que se ha formado este año, así que muchísimas ganas de que llegue y empezar a disfrutar. Bueno, pues yo em quedé así en dos falles que solen tindre ixe... Bueno, se n'ha anat un poc a parrere, però la imatge és la que... Imagineu-se-la, eh? Són dos d'eixes falles que diuen que són pocs però valents, no? Exactamente, somos pocos, pero el espíritu lo tenemos como si fuéramos muchos. Vale, pues José, así pocs no som ara, però bueno, el deixo a tu ara comentant. Jo mentre vaig buscar més cosetes. Moltes gràcies, Marc, per aquestes entrevistes que ens has fet. Eixa, pues, la veritat és que un primer contacte amb la plegada de les reines. Imagina que també molta emoció, no? Heu sigut reines de falla i heu estat ahí baix també. I imagina que ahí també es viu d'una altra manera, no, Júlia i Laura? Sí, cada any es viu d'una manera i nosaltres dos hem tingut l'oportunitat de ser tant reina de falla com cor. I cada any que eres una cosa diferent, es viu d'una manera totalment diferent. Perquè reina de falla sí, ho vius com a major representant de la teua falla. Cor, doncs ja eres un passet més. I fallera major per... És lo más. Sí, per a les persones que són falleres... Clar que sí, Almudena, imagina tu també com a reina de la falla vas viure aquest moment molt important també i, bueno, es viu, encara que passen els anys, els moments es queden ahí, no? Això se'n recorda, claro, te'n recordes perquè són moments que damunt es somia molt en què arribaren i poder-los viure i, com diu Júlia, tots els reines que tu protagonitzes són distints, però el reina de falla i més el que estàvem comentant, que avui és el primer dia que desfiles per Gandia com a màxima representant, després dels actes de tancat, i si era al carrer, que el vega tota la gent, que t'aplaudis, que hi sentir el calor, doncs és molt emotiu i és un dia molt especial avui, la veritat. És un dia molt especial i ahir podem comprovar en imatges com cada vegada hi ha més fallers a aquesta plaça major de Gandia, molts fallers, tot el col·lectiu de la ciutat i no, només hem comprovat que són reines les que ixen en la desfilada, sinó també falleres de peu, falleres sense càrrec, que bueno, pues, avui decidissin vestir-se, posar-se el drage, ficar-se els monyos i ixir al carrer i gaudir d'aquests primers dies de festa, no? Sí, perquè fins ara sols han pogut vestir-se les
Falles, que son reines de falla, para darles a tres presentaciones. Y hoy es el primer acto que totes falleros y falleres pueden desfilar. Es un acto moltíssim, molt important, y que pràcticament tot el col·lectiu faller està implicat. Així estem mirant-ho, veient-ho en directe en imatges a Telesafor, esta quantitat de gent que tenim a esta plaça major de Gandia, quan són, atenció, les 8 de la vesprada i 43 minuts, és a dir, tan sols queden 15 minuts per a les 9 de la nit. També la temperatura convida a estar al carrer, a gaudir, no hi ha pressa, és un dia assossegat en què la gent, bueno, pues, directament vol disfrutar, vol gaudir, i no hi ha ningun tipus de pressa per a res, no? Sí. Hasta les 12 de la nit que se va i de gala n'hi ha temps. Dóna temps a sopar i tot, sí. No? I el temps que acompanya, perquè jo crec que ja fa anys que no hi ha un dia així no tan molt bé. És un dia amb una temperatura al voltant d'uns 15 graus, és una temperatura ideal per a eixir al carrer, pràcticament estem a primavera, encara que no definitivament és la primavera, no. Jo crec que encara algo de fred però farà. Però s'ha notat en la plaça que la gent ha tingut ganes d'eixir i la veritat és que està... però plena de gom a gom i es veu que la gent tenia moltes ganes ja de festa i d'eixir. Molt bé. Ara mateix estem escoltant les bandes de música que van entrant a esta plaça major de Gandia i anem a veure, anem a esbrinar, a veure si el nostre company Marc Oliva està per ahí i ens pot donar alguna entrevista en algun dels protagonistes aquesta nit en esta plaça major. No sé si Marc està sentint-nos per ahí. Sí, José, he de dir que avui és el dia que m'ho heu posat més fàcil que mai, perquè podeu observar que estic rodejat de tants fallers i falleres que és molt senzill. En concret estic ara mateixa amb president i reina de la falla majors infantils, que no vull tapar-los, de la falla Cris Rei, una altra de les falles clàssiques, tradicionals de Gandia, a la que he de dir jo personalment que li tinc molt de carinyo. Bueno, conteu-me, vegem així a la reineta de la falla, Alejandra, sí? Ho he dit bé, Alexandra, perdó. Tenies ganes de que arriben les falles? Sí, la veritat, moltes ganes. Quin és l'acte de totes les falles que més t'agrada? La meva presentació. Això m'ho diuen diverses. Per què la teva presentació? A veure, per què? No ho sé, perquè... no sé. Bueno, el president, no, vine per aquí perquè no crec que pugues veure't. Ara sí. Ara sí es veu que isca la cara, també, no? Com estàs? Bé. Estàs nerviós? Un poquet. Tens ganes de sentir a les falleres majors dir això de ja estem en falles? Sí. Sí. I ara què? Ara perquè ara ve la cavalcada en la que eixiràs, segur? Sí. Bueno, t'ho passaràs superbé. Sí. Molt bé. Bueno, i també, evidentment, estem els majors, perquè estan així xicotets, però també estan president i reina de la falla major, que ells segur que a part d'un sí, algo més en diran. Conteu-me, com ve este mes i mig de febrer i març, que serà una bogeria, segur? Bona vesprada, en principi, pues sí, intens, com sempre, una volta entrem en Xiner, pues ja anem cara a falles i la recta final ve, pues, sense parar. I ara, pues bé, disfrutant un d'avui, que mos és un dia espectacular, i ara sentirem a les falleres majors i a disfrutar de lo que mos queda a falles. Bueno, estem a punt de sentir a les falleres majors, ja estan pujant cap a la balconada. Compte'm, nervis, no? Imagina, per a començar les falles. Ganes ja de començar. Encara que es comences antes, ja una vegada nomenament, demanar i tot, però ja avui és l'acte oficial que dona inici allà sense parar. Sí, un sense parar. Ja. Ara, ja, ara ja el sinfín. Exacte, sí, però amb ganes. Molt bé, doncs jo crec que queden pocs minuts. Si els sembla, després, si encara hi ha temps, donant pas de nou, José Vicenç. Però per ara torna el torn de paraula, com diríem. Mentre jo em quedo esperant, a veure si veig a les falleres majors de Gandia. Les falleres majors que ens comuniquen ja han aplegat a esta balconada, a este ajuntament de Gandia, el consistori, on faran la crida. I atenció, perquè ja anem a desvelar els trajes que duen les dos falleres majors. En primer lloc, Sandra Faus, tinc que decir el chivato, Sandra Faus llueix per a la crida una seda estreta anomenada Rat Penat, un model exclusiu d'aquest 2020, teixit als telars de Vives i Marí, color roig, borgonya, tramat en plata. Les manteletes de Chelo Manteletes, model Inma, a cadeneta artesanal amb lluentors banyats en plata. La seva indumentària de confiança, la seva indumentarista, millor dir, de confiança, Vicenta, ha dissenyat junta Sandra, els corpinyos
en Barats amb un mètode tradicional totalment a mida. I atenció, perquè l'adreç de la marca valenciana Peris Roca Orfebres. Orfebres és un model de balconet plata mate i pedreria de nàcar i perla cultivada amb pintes plata de flor d'aigua amb un dibuix recuperat d'una ceràmica de principi de segle. I per part de Alba Ramon Borja, avui porta, estrena aquesta seda estreta dels telers de Vives i Maria anomenat Sant Immanol, en color lemon, metall plata i una rica combinació de colors. Les mantelletes escollides per al conjunt són de Viana en cadeneta manual i lluentons en plata. L'adreç és d'alta joieria de Daniel Bada, model Alba, a joc amb la tela. Les pintes són a l'aigua de la Casa Bonora. Les sabates de Trinidad Meléndez i les calces d'Elvira Bella. De segur que ho ha fet de meravella i Alba ho farà de meravella com Sandra. Ahí tenim ja a el secretari de la Junta Local Fallera. Gandians i gandianes, ha arribat el moment de la crida. I no se n'aneu perquè després la música i el foc s'ajuntaran en un espectacle piromusical que donarà colofó a aquest acte. És ara el torn dels xiquets i les xiquetes, el futur de les falles de Gandia. Escolteu amb atenció la crida a la festa de la fallera major infantil de Gandia, Alba Ramon Borja. Falleres, fallers, xiquetes i xiquetes de Gandia, de la Safor o de qualsevol altre lloc que vingueu a visitar-nos. Sigueu benvinguts a la millor festa de totes, a la més multitudinària que se celebra en la nostra ciutat, Gandia, que és una ciutat acollidora, on totes i tot tenim cabuda. Venim a veure i més de ball que fem, dins de les nostres condicions, al llarg de tot un any. I que té la seva culminació en quatre meravellosos dies de fallers que ja tenim ben a prop. Per què és així, fallers i fallers? Avui comencen oficialment les falles. Amb el pregó que acabem d'escoltar i amb la nostra crida, donem inici a tot un seguit d'actes que es donen cap als dies de festa. Les falles de 2020, que esperen que siguin realment inolvidables. Per això, vull demanar-vos que eixiu al carrer i que gaudiu de tot allò que estem preparant amb molta estima per a vosaltres. Participeu en la nova cavalcada única, que de segur serà espectacular i de la qual els més menuts volem i mereixem ser part important. Apropeu-vos per disfrutar de les paelles i teuvalls que es donaran en cadascuna de les comissions, amb el gran ambient i el menor que es caracteritza. Deixo un entreteniment dels nostres directs, perquè les falles també són cultura i venim demostrant-ho any rere any. Visito l'exposició del Ninot i, com no, els nostres monuments majors i infantils. Eixes verdaderes obres d'art que estan elaborant els nostres artistes i que estan plenes de sàtira i de crítica sana, perquè van a traure-vos un gran somriure de complicitat. Xiquetes, xiquets, vull dirigir-me a tots vosaltres en aquesta part final de la meva vida per demanar-vos que ompliu la ciutat de la vostra alegria, de les ganes de passar-ho bé i que les contagiu als més majors. Demostrem-nos que som realment una part important i imprescindible de la festa que tant ens agrada. Que sabem divertir-nos amb alegria i tolerància. Que amb nosaltres el futur de les falles està més que assegurat. Ha arribat el moment d'aconseguir que la nostra veu s'escolte per totes i cadascuna de les cases de Gandia. Uniu-vos a mi en aquest gran crit de festa i que ressonen per tot arreu. Participeu de l'alegria i l'emoció que sent ara mateix en estar al vostre costat. Xiquetes i xiquetes de Gandia, tirem més fort tots junts. Visca Gandia i la seva gent! Visca les falles!
candidata a participar de la cabalcada única, com a novetat aquest any, de l'espai, de les fideuats, de totes les comissions, de llegir els llibrets, de l'exposició de Ninot, dels monuments, i per supost ha ressaltat que els xiquets són part fonamental de la festa i part imprescindible en la que deuen de participar activament. Ara serà el torn de Sandra Faus. És ara el moment dels majors. Escolteu la crida a la festa de la Fallera Major de Gandia, Sandra Faust Palmer. Gandianes, gandians, falleres i fallers, estem a prop del mes, mes desitjat de l'any. I m'ompli d'alegria per la vostra il·lusió perquè s'acosten els temps de la festa permanent, de la pólvora i la música. Ara que s'apropa més, els nostres artistes estan preparant-se per a traure les primeres peces al carrer i marcar així l'inici dels dies grans de la nostra festa. Un treball ple d'artesania, color, sàtira i enginy. Gràcies per mantindre la vostra professió, per dibuixar els nostres somnis i esculpir les obres d'art més efímeres i vanguardistes del món. Estem a prop dels dies on som capaços de traure les nostres energies per a matinar amb el soroll dels coets, per a caminar al ritme de les bandes als passacarrers i no esgotar-se per a fer d'aquestes nits les més intenses de l'any, però també les més respectuoses, on Gandia puga donar exemple de que és una ciutat tolerant i lliure de violència. Que quede clar que no sempre és no. Mostrem a les veïnes i veïns de Gandia i Benirredrà que les falles són una festa acollidora, on traguem el millor de nosaltres mateixos per a que tota la ciutat gaudisca d'ella i que tenim el propòsit de convivre amb la resta de la ciutadania. Compartim amb ells aquesta festa lliure d'estigmes, avançada i oberta. Demostrem-los que estem a l'avantguarda no sols de les arts, sinó de les idees més avançades i inclusives, on la diversitat constitueix una pluralitat enriquidora. Tinc la certesa de que en 2020 ja estem canviant el rumb de les falles. A tots aquells visitants que s'acosteu a viure la festa, sigueu benvinguts i prepareu-vos per a gaudir amb intensitat. Els fallers i les falleres mostrem al carrer el resultat d'un any de feina. Visiteu-nos, perquè els nostres casals són casa vostra. Volem que crideu arreu del món que la nostra és la millor festa, divertida i oberta. Falleres i fallers, preparem-nos per a ganar amb paperets abans de la cavalcada. Esforcem-nos per a escriure els millors poemes als llibrets. Llegim-los, perquè la sàtira en la nostra llengua és la millor senya d'identitat que podem tindre. Traguem les mantes morellanes, els blusons i mocadors, ara que s'acosten les nits d'albaes al sol de la donzena i el tabal. Gaudim de sobars als casals i preparem-nos per a prendre els carrers de la nostra ciutat amb moments i coets que deixen ben clar a veïns i visitants que ja estem en falles. Falleres i fallers, visca Gandia! Gandians i gandianes, visquen les falles! Faus, que ha ressaltat la il·lusió per la festa, el treball dels mestres artesans fallers, les nits més intenses de l'any i respectuoses i, per supost, lliure de violència, perquè no és sempre no, i demostrem a l'avantguarda de les arts i de les idees més inclusives i també cal destacar i convidar als visitants que vinguin i que disfruten. Les falles són la representació festiva més característica de la ciutat de Gandia. Per això, és ara el torn de la màxima autoritat de la ciutat. Escolteu la crida de la senyora alcaldessa Diana Morán Ripoll.
Fallers i fallers, gandians i gandianes, arriba aquesta nit màgica amb la qual la ciutat esclata gràcies a l'alegria dels fallers i de les falleres. A partir d'avui aneu a omplir els carrers i els barris de la vostra essència creativa que s'ha convertit en la nostra identitat. I a més ho feu de la millor manera, convertint els carrers i els barris en el punt de trobada que fa que Gandia sigui la ciutat acollidora que abraça els visitants, abraça les persones i abraça a tot el món. En esta nit, la nit de la crida, i ara més que mai, nosaltres els fallers també estem cridats a sumar-nos i fer nostres els universals objectius de les Nacions Unides. Perquè al final, parlar de justícia social, de lluita contra la pobresa, parlar d'igualtat, parlar de respecte al planeta, també és parlar de les falles. Vosaltres sempre heu sigut un col·lectiu exemple del millor de la nostra ciutadania. Les escenes ecològiques, les escenes per la igualtat i contra la violència masclista són sols alguns dels exemples de com Gandia i el món és millor gràcies a vosaltres. Així que les falles, que sou una gran festa, però una festa de valors reconeguda universalment per la UNESCO, i a més vos adelante i vos assegure que aneu a rebre molts més reconeixements molt pronte, comencem l'etapa gran avui, en esta nit mateixa. Així que anem a celebrar que Gandia està orgullosa de ser fallera. Ho hem celebrat amb un magnífic pregó. Ho hem celebrat amb la crida de les nostres falleres majors i ara ho celebrarem com ho fem els valencians, amb pólvora i música. Quina sort té Gandia de comptar amb vosaltres. Visca Gandia i visca les falles! Este crit, visca Gandia, visca les falles, Gandia ciutat acollidora. I a més ha ressaltat per nosaltres els objectius de les Nacions Unides, el respecte al planeta, parlant de les falles dintre de les escenes de cada un, de cadascun dels monuments fallers. Ahí tenim la salutació de les dues falleres majors i també Diana Moranda recalcat la festa, els valors i els reconeixements que estan per vindre. Ha avançat que hi haurà moltes sorpreses. I ara sí comença el festival piromusical d'aquesta crida 2021. Festival piromusical que esté totalmente expectante, ya que ens han promès que va a ser un espectacle pirotècnic, bueno, mai vist así a esta plaça major. Anem a veure el que ens sorprèn esta Federació de Falles i l'Ajuntament de Gandia amb esta gran festa de la pólvora que està a punt de començar i que veurem en imatges en directe quan ara mateix són les 9 en punt de la nit. Ha acabat este pregó i crida, ja poden respirar tranquil·lament Alba i Sandra. Jo crec que ho han fet excel·lentment bé, veritat? Ho fem molt bé, molt tranquil·letes i en parlar de coses importants per les falles de Gandia. Sí, la veritat és que han tingut una firmesa molt bona. Una templança, la veritat. Han estat molt tranquil·les i l'enhorabona. Opina igual, que és que se'ls ha vist a les dues amb molta calma i parlar molt tranquil·les i la veritat és que ho han fet molt bé les dues. La veritat és que sí, ahí les tenim en imatges en directe com ixen les dues, en aquests trajes impressionants que porten, aquestes sedes que han estrenat avui, a propòsit, per a esta crida. Jo crec que un dia o un dels dies més importants en la vida de Sandra i d'Alba, les dues agafades de les mans i darrere, l'alcaldessa de la ciutat, Diana Morant, per a col·locar-se en un lloc privilegiat per a veure en directe este festival, però musical. Després intentarem tindre a este set de Telesafora a les protagonistes de la festa d'avui, les dues falleres majors i també a l'alcaldessa de la ciutat. De seguida començarà este gran espectacle, esta gran sorpresa que ja ens han avançat, que serà apoteòsica a esta plaça major de Gandia. Veurem com comença este festival piromusical que tenim en este lloc privilegiat de veure-ho en directe ací, a este cadafal que hem muntat a esta plaça major, on tenim el set de Telesafor, i amb Júlia, amb Laura i Almudena podran també disfrutar d'este espectacle piromusical.
i també tot el col·lectiu Faller, que recordem, esta plaça de l'Ajuntament està de goma a goma ara mateix, estem en directe i podem comprovar des d'esta vista com impressiona, no? Com està esta plaça major de Gandia. Convida també la temperatura per a vindre, per a acostar-se així al centre de la ciutat. I ara sí, sense més preludis, es tanquen les llums d'esta plaça de l'Ajuntament de Gandia. Comença la festa, ara sí que sí, ara va de bo. Han convidat a que tot el món participi dels actes fallers, a que participin de les cavalcades, de la cavalcada única, una cavalcada que esperem siga espectacular. Així ho esperem tots. I convidem a la gent que isca al carrer, que participe, que vagi a veure la cavalcada i que gaudisca de cada acte. Ara sí, comença este festival piromusical de la Crida 2020.
Ahí teníem ese festival iberomusical que ens ha deixat bocabadats. Menuda sorpresa ens tenia guardada tota l'Ajuntament de Gandia, la Federació de Falles, amb este festival. Com us ha paregut, Júlia, Laura, Mudena? Està molt bé i damunt és música, foc i coets, que és també un espai fonamental de les falles. Ha sigut una combinació perfecta, no? Sí, crec que ha sigut un encert i està de veritat molt, molt bonic. Ha estat espectacular i damunt acompanyant el nostre himne regional que ens acompanya en tots els actes, als fallers, i fet d'esta forma ha sigut molt, molt bonic. Ens ha emocionat moltíssim el que acabem de veure ací a esta plaça Major. Ja podem comprovar aquest ambient que tenim ací a esta plaça de l'Ajuntament, on ja a poc la gent ja va dissipant-se, va anant-se a poc, va buidant-se, però hem estat tots en tensió, expectants, sí, al voltant d'este festival piromusical que ha sigut perfecte i que, bueno, ha combinat molt bé la música amb la pólvora, l'essència de les falles, no? Sí. En fi, al cap, o al cap i a la fi, és el que ens agrada a tots, no? Part fonamental de la festa. La oloreta ja de falles. Han sabut combinar perfectament el seu pregó, que parlava de música, que parlava d'art, d'història, i ara perfectament han combinat amb la pólvora, amb la música i amb tots els ingredients, si cal, que té les falles. Jo crec que una vesprada emocionant, no, Laura? Sí, molt emocionant, i ja comencen les falles a partir del 2020. Oficialment ja comencen les falles. Jo no sé si Marc Oliva està per ahí baix, si ens pot detallar les impressions que s'han pogut veure des d'ahí a baix d'este festival piromusical. No sé si tenim el nostre company. De seguida el tindrem, de seguida coneixerem detalls del que ha passat i com han viscut les falleres majors en ese cadafal que han preparat per a que foren testics de primera mà d'una manera privilegiada d'este festival piromusical. Nosaltres estem comprovant com a poc va abandonant els fallers d'esta plaça Major. Imagina que ara el sopar típic de falles, no? Cadascú, sí, cada falla o cada comissió farà el seu sopar, no? Imagina. Sí, ara cada un se va en la seva comissió a sopar. Moltes reines es canvien perquè pel ball de gala tens que anar o de coteta o de, exacte, fallera. I després ja el ball de gala, i se ball que començarà a les 12 en punt, com bé has dit, Laura, i que encapçalarà la fallera major amb el delegat de les falles a l'Ajuntament, José Manuel Prieto, i després també l'alcaldessa de la ciutat, Diana Morant, amb el president de la federació. Sí, i en este cas Alba també, en algú de la Junta. Bueno, cal recordar que aquest any, a més s'ha inclòs en este ball estos gots reutilitzables. A més, l'alcaldessa en el seu discurs ho ha afegit, el canvi climàtic també és important, també nosaltres i els artistes fallers es comprometen amb aquest canvi climàtic, amb el material que menys contamine, i precisament el col·lectiu faller s'ha volcat este any en aquests gots, no sé si els heu vist, sí, decorats amb sí, motius, sí, fallers, i que, bueno, se poden reutilitzar i així no es fa una despesa important, no? Sí, ha sigut bona idea perquè les nits de falles es gasten molt de gots. Per donar-li un bonus perquè no gastar tant de plàstic. I així, Júlia, Coca-Cola, Fanta i got de plàstic. I prou. Bueno, nosaltres ara mateix estem en directe. Són les 9 i 15 minuts, 9 i quart de la nit. Tenim moltíssima gent, estem comprovant com és increïble la quantitat de gent que hi ha a esta plaça de l'Ajuntament. Pareix que estiguem en el dia de l'entrega de premis, pràcticament, que està la plaça de Gom a Gom. Ja tenim ganes, no?, de tornar a sentir, a notar aquest ambient faller pels carrers de la ciutat, no? Ja tots els actes, cabalgada, finals de cartes i tot. Tenim ganes de falles. Ja tenim ganes de falles, clar que sí. Sí. Després de tot un any. A més a més, el clima convida i, bueno, la gent té ganes de festa, té ganes de posar-se ja el mono faller, com diguem, i estar ahí en tots els actes que venen en esta agenda fallera. Recordem que el proper cap de setmana, el divendres, és la gala de curtmetratges i ja el dia 16 de febrer és l'única cavalcada, ho ha matisat la fallera major, l'única cavalcada, ho ha dit Alba en el seu discurs, que es farà a Gandia i que serà multitudinària i que ha convidat a tota la ciutadania, la comarca i els visitants a que vinguin, a que participin, perquè en definitiva és una i té que ser grandiosa i apoteòsica. Hi ha molta expectació al voltant, perquè al ser el primer any doncs no saps com va resultar, si serà per a millor o per a pitjor, i llavors tot el món està així com un poc nerviós, però també serà bo perquè potser convides a més gent, de dir, és algo diferent, no és com els altres anys,
i aleshores convidem a que vinguin i ho veguin i que ens donen l'opinió. A més, l'alcaldessa de la ciutat també ha convidat els visitants, no?, a que vinguin, a que passen a veure les falles, que el turisme un poc siga acollidor, no?, que les falles siguin acollidores, no? En definitiva, al Grau també són acollidores. La gent convida molt a la gent que vinga a la platja i, de passo, que vagi a veure les dues falles que hi ha, no? Clar, que és, en falles sempre sol fer bon temps, la gent ve per a la platja que mire les dues falles i cal, no?, que vinga també cap a Gandia a veure tots els monuments. Uh-huh. En definitiva, la festa ja es palpa al carrer, ja comencen els dies grans de festa. I Marc Oliva, París, que té protagonistes. Marc, endavant, com vulguis. Ara sí, José Vicenç, estic amb les autèntiques protagonistes del dia d'avui. Si abans amb el pregó parlàvem de Josep Basset, ara no podem parlar d'unes altres dues persones. Jo crec que són ara mateixa les persones més envejades de tota Gandia, hauria de dir. En primer lloc, Alba Ramon Borja, fallera major infantil de Gandia. Molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, has fet una crida a la festa, animant a la gent a participar, a llegir els llibrets, dient que els més menuts som, no sé si incluir-me, tan importants com els majors en el món de les falles. No? M'imagino que contenta amb aquest missatge. Sí, la veritat, perquè els menuts pareixem que som invisibles, la veritat, perquè no participem en més. En res, entonces, hem volgut dir a tots que sí que som molt importants, que som molt imprescindibles en aquesta festa. I que els menuts, que a lo millor és una vegada, és una cosa que no es fa tant, no? Que els més menuts també llitquen les crítiques, no? Que llitquen els llibrets, no? Clar, sí, perquè no només els majors aprenen les crítiques, els xiquets també poden aprendre molt de les crítiques i així. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i enhorabona per com ho ha fet, perquè no has estat gens nerviosa, no t'ha tremolat gens la veu, molt bé, eh? Gràcies. Bueno, avui comencen les falles, això sí? Sí. Bueno, perdona que em passi per davant, vaig en Sandra, fallera major de Gandia. M'ha encantat, he de dir, i jo crec que és una cosa que tot el món estarà d'acord, amb eixe no és no, amb eixa crida a la no violència, jo crec que és un missatge bàsic també en el món faller. Sí, volia fer una crida reivindicativa i crec que ho ha aconseguit. Bueno, què esperes del dia d'avui en concret i del que ens espera per davant en les falles? Pues res, fins ara ha sigut un dia increïble i irrepetible i ara res, a seguir disfrutant de la nit. Qui creus que ho va fer millor de les dues? Ella, sempre. Bueno, tampoc tractem molt a la veu, les cases com són. Bueno, pues Sandra Fau, ja sabem, fallera major de Gandia, acabem amb Telmo, però no s'aneu molt lluny de totes formes, per donar-te l'enhorabona per aquest espectacle piromusical, aquest final, aquesta novetat d'este any. Jo crec que és el millor colofó, no?, per a les falles. Sí, moltes gràcies. Bueno, la idea de la Federació de Falles sempre és els actes tradicionals que venim fent sempre i que són, bueno, que formen part del nostre calendari, enriquir-los d'alguna manera. Fa dos anys que veníem fent un espectacle que es diu Videomapping, que és una projecció digital sobre la façana de l'Ajuntament, i en moment volíem alguna cosa diferent. Jo crec que, bueno, és que ho he estat en directe així mirant-ho, pues, bueno, ho puc comprovar, però jo, bueno, enllaça molt bé l'himne regional, la pirotècnia, la música, bueno, són aquestes coses que formen part de l'ADN dels fallers, i jo crec que posa, pues això, com tu has dit, ha posat aquest broche per a una nit, jo crec que estupenda, perquè fa un horatge que feia moltíssims anys que no teníem un horatge tan benèvol, en una temperatura, després de tot el que hem patit, amb la borrasca, la glòria, i en tot això, i amb la dana, jo crec que ningú esperava un horatge com el que tenim aquesta nit, i jo crec que hem tingut un pregó i unes crides fabuloses i un espectacle després també. Bueno, pues moltíssimes gràcies, ahí és, les reines, a les falleres majors, vull dir, de Gandia, la infantil i la major, que sou les protagonistes, moltíssimes gràcies. I ara em sembla que no va fer-se les fotos oficials, no? Sí, anem a fer-nos la foto oficial. Bueno, el somriure el porteu de sèrie, pel que veig. Sí. Ui, sí. Bueno, uh-huh. Moltíssimes gràcies. José, no puc estar millor que acompanyat, eh? Millor impossible, Marc. Gràcies, per cert, per la tasca que has fet, que ho has fet impressionant. Moltíssimes gràcies, Marc, per totes aquestes entrevistes que s'han dut a aquest especial de pregó i crida, que arriba ja al seu punt i final. Jo crec que ha sigut un dia excepcional, un dia importantíssim, i en el que per primera vegada en la història de Telesafor ho han fet en directe gràcies a aquest meravellós equip tècnic i humà que tenim al darrere i que ha fet possible que estiguem així en directe, que hagin pogut estar primera sèrie de Torre del Pi, com hem comprovat amb Marc Oliva, amb tots els protagonistes, ja amb Josep Basset fent ixe pregó, i després a aquesta plaça major on fantàsticament hem vist aquesta crida per part de les dues falleres majors que també ens han comentat. No sé què vos pareix el que acaben de dir Sandra i Alba, però vamos, que reiterem, no?, tot el que han dit. Sí, sí.
Ho han fet meravellós, no? Sí, la veritat és que sí. Bueno, tu que tens l'experiència, que els dos que teniu, no els ha temblat ni en ningú moment la veu, ho han fet perfecte, no? Ho han fet perfecte. Si estaven nervioses, no ho han demostrat en cap moment. I ara el que han dit elles ara, a disfrutar de la nit i el que es queda. Molt bé, doncs jo crec que és moment d'anar despedint ja a les nostres convidades, donar moltes gràcies per haver vingut, Laura. Gràcies, Fallera Major de 2019, Júlia també, Fallera Major de 2019 infantil. Gràcies per haver vingut, per haver acceptat la invitació de Telesafor i per comentar a nosaltres este any després de la vostra crida i pregó 2019, ara un any després, veure-ho des d'un altre lloc, però no diferent, però d'una altra forma, no? Sí, sí, nosaltres volem agrair a vosaltres que hagueu comptat amb nosaltres dos. Moltíssimes gràcies i que continuï la festa en el Grau i on calga, en qualsevol racó. Gràcies, Laura i Júlia. A vosaltres. Bueno, la pregonera de l'any 2005, vull que personalment que li dones felicitacions a la teva mare, que va ser la primera pregonera de la història dels pregons de la ciutat de Gandia. Vull que de la nostra part també li donessis aquesta enhorabona. Gràcies a Modena. Perquè, bueno, ho has fet fantàsticament. Recordem aquest pregó en l'any 2005 i, per suposat, esperem que algun dia, no sé si està en el teu pensament, tornes a repetir o algun membre de la teva família. Esperem, ojalà, perquè la veritat és que sí, és molt emotiu i és molt d'orgull, o sigui que encantada. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies al nostre equip tècnic, per exemple, a Jordi Català, que el tenim ací, no el veuen vostès, però està ací al darrere. Per supost a Nico, a Toni, a Paco, a el nostre company José Luis Estrubo, que sempre està al capdavant de tot, a José Joaquín Gorrita, el tècnic de so, que també està al capdavant de tot, i per supost al nostre company Marc Oliva, que ha estat portant-nos totes les entrevistes al Torrelló del Pi, ací a la plaça de l'Ajuntament, en definitiva, tot aquest equip humà que ha fet possible que este pregó i crida 2020 siga una realitat. Gràcies a tots vosaltres per haver estat ahir a l'altre costat de la televisió de Gandia i Comarca i per estar també a internet, a streaming, a telesafor.com. Els convidem a que ara sí, que comencen les falles, comença la festa, també Telesafor estarà de festa i es portarà tot el que doni de si aquestes falles 2020. Gràcies per estar a l'altre costat i recorden que en la programació de Telesafor podran veure redifusió aquesta crida de pregó 2020. Fins l'any que ve. Bona nit. Gràcies. Bona nit. Adéu. La Barraca Fallera portem des de 1970 treballant per la indumentària regional, cuidant fins a l'últim detall amb la màxima qualitat. Comptem amb un local de més de 250 metres quadrats d'exposició, on podreu trobar tot tipus de complements dels millors artesans. Acosta't al carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia i celebra amb nosaltres que el 2020 és el nostre 50 aniversari. Per les teues il·lusions, la Barraca Fallera. La Barraca Fallera ha patrocinat este directe. Gama SUV de SEAT. Desde 13.990 euros. Siempre eliges ciudad. Servicios y automóviles SEAT Gandia ha patrocinado este directo. Hem arribat a ser el que som per ambició, sinó per compartir els teus valors. Caixa Popular, la banca que et toca. Caixa Popular ha patrocinat este directe.